sense aquest pressupost? Per què hem cedit gratuïtament tota l'explotació per què hem cedit gratuïtament tota l'explotació del nostre patrimoni a la Fundació i no podem decidir? Bueno, és un contracte tribanda, que és un acord que veu aprovar i que... Deixa'm-el llegir, dona una còpia. No, que això té dades personals i una distribució incontrolada d'això, faria mal. Dic, bueno, escolta, però a veure, el contracte tribanda... Ara parlaré del pressupost. Abans vull dir quin és el nostre model. Mira, el nostre model és un model molt senzill. Més música i més activitats, podem fer més descomptes, això ens augmentarà el número de socis, això ens permetrà augmentar el pressupost, això ens permetrà fer activitats més culturals, que ens donarà més avantatges, que augmentarà el pressupost i els cantaires i els socis i les famílies, etc, i podrem augmentar les col·laboracions. Aquestes accions ja he parlat, ja us les he comentat, el programa de descomptes, els concerts propis, la disminució de lloguers, l'espai cultural Orfeó Català, i això que us estava comentant ara del pressupost. Bueno, no podem entrar en una subhasta, quan entrem, a veure, la capacitat de reacció d'una entitat d'aquestes és molt baixa, perquè la feina que fa el senyor Uller de tancar una programació és una feina que es fa a 2 o 3 anys vista. Dic a 2 o 3 anys vista perquè l'any següent tocar una cosa és absolutament impensable. Per tant, de tot això que estem parlant, el primer any no es pot fer, o es poden fer, al marge de maniobra es poden fer molt poques coses. I torno als comptes de la Fundació perquè quedi temps de fer una pregunta i respondre al meu col·lega, al meu consorci. Mireu, del compte de la Fundació nosaltres hem demanat aquest contracte tribanda diverses vegades. Jo ho vaig demanar a principis de març, després 27 socis ho vam demanar el 15 de març, el dia abans de l'assemblea, perquè per mi era interessant, era important llegir aquest contracte, perquè és un contracte entre nosaltres i les nostres filials. Són dues empreses que el president és la mateixa persona, és la presidenta Carulla, és el president de l'Orfeó Català. Doncs el 18 de març vam dir que vaig venir a llegir i em van respondre que demanarien un informe jurídic. Això del 18 de març. Han passat exactament més de 100 dies. I com us he dit abans, a mi hi ha una cosa que em preocupa. Aquest és el pressupost que hem vist abans, aquesta fulla, de l'any 2012. I aquest pressupost no coincideix, fixeu-vos que ja va passar a l'associació però també passar a la Fundació, no coincideix amb el pressupost que ens van donar a l'assemblea. A l'assemblea ens van dir que l'excedent, que els ingressos eren aquests i que les despeses eren aquests i que l'excedent era 52, a la Fundació ens deien 288 i en canvi a l'assemblea de l'any anterior ens van dir que eren 52.000 euros. A la memòria de la Fundació, aquest pressupost, l'excedent pujava a 288.000 euros. I jo, que faig allò que no vaig fer en l'època Millet, que és preguntar i no conformar-me amb ja ho fem bé, vaig anar al registre a la Generalitat, vaig demanar els comptes i per sorpresa meva l'excedent és d'1.400.000 euros. Llavors, davant d'aquesta situació, el que hem fet nosaltres és demanar, avui hem demanat a la Fiscalia Anticorrupció i al Protectorat de Fundacions que demani una còpia del contracte tribanda. A veure si podem entendre per on anem. Volia acabar deixant un torn de paraules i m'hagués agradat, pensava que la presidenta Carulla estaria interessat en saber què, però ja veig que dona per comptat que guanya amb tot allò que està fent i que no ho necessita. Volia fer una reflexió cap a les últimes reflexions, volia fer un comentari cap a unes reflexions que va fer l'altre dia abans que nosaltres presentéssim el programa, que va dir que era un programa, era tornar a un passat obscur. Això ho va dir l'Àlex, el consorci Àlex Robles. I una altra persona va dir que estaven molt inquiets davant els canvis. Jo crec que el passat obscur no l'hem acabat i que els canvis encara no han succeït. A la presidenta Carulla li volia dir, de declaracions que ha fet en aquest temps, que el model de gestió d'una fundació d'èxit són els models de gestió d'equipaments públics, no d'associacions. Qualsevol associació d'aquestes que configuren el G16, de la que el Jaume Masferrer té experiència perquè ha estat cap de campanya d'un dels candidats a la presidència del Barça i probablement si ell li fessin el que ens està fent aquí posaria el crit al cel. De fet el va processar quan el president
actual del Barça, o el president que en aquell moment estava al Barça, va posar la papereta, el nom d'Alejandro Rossell en comptes de Sandro Rossell. Ja ni dic si li haguessin negat les butlletes, però totes aquestes entitats tenen una fundació. Però la fundació és un instrument, no és allò on resideix el gruix del pressupost ni la decisió dels socis. I d'exemples en tenim molts. L'Ateneu, el Barça té una fundació, el RAC té una fundació, un consorci. L'Ateneu acaba de fer una societat anònima per gestionar l'escola d'escriptura, que està creixent i la volen controlar com un element a part. I finalment volia dir que la presidenta Carulla ha declarat que ella pensa que aquesta és una entitat que pot tenir 5.000 socis. El seu pare, als anys 70, estava en una junta directiva que va arribar a 10.000. En un moment que el Barça tenia 40.000. Avui en dia a Catalunya, entitats de recent creació com l'Assemblea Nacional tenen 40.000 socis i entitats de tradició com l'Òmnium tenen al voltant de 50.000 o 40.000 també. I no tenen ni de lluny 350.000 individus que passen per la seva seu. Jo amb això acabaria i, si em permeteu, primer respondria al Sebastià, que ja m'ha fet la... Bueno, em sembla que el senyor moderador, que és molt estricte, crec recordar i... Alguna pregunta més a part de la del senyor Sebastià? Jo tindria una pregunta. Tu diràs. Tinc diverses coses a comentar. Mercè, vas a dir. Hola, bona tarda. Em dic Anna Rosés, soc membre del Cor Jove de l'Orfeó Català des de fa 8 anys. I un tema era que has comentat que volies que augmentessin més els concerts i les activitats als cors joves de la casa. Jo pregunto quan vol que fem més coses de les que fem ara, perquè la veritat és que no tenim temps per fer més. És una bona pregunta. Jo recordo que quan era jove anava a jugar en un equip de hoquei. Hi havia gent que deia, el meu nen vindrà a jugar a hoquei però no vindrà a la temporada d'esquí. I l'entrenador li va dir, no, és que no vindran tot l'any. M'explico? Llavors, l'Orfeó Català, ser membre de l'equip d'èlit, dels equips d'èlits de l'Orfeó Català, té un compromís. Jo en aquest moment no et puc valorar, no et puc dir, les conec, tenim un equip de gent, però jo crec que les actuacions de l'Orfeó Català podrien augmentar. No dic necessàriament en número, sí en qualitat. No dic necessàriament dic que potser han d'augmentar les persones que són. Respecte a això, el nostre compromís és absolut. Bàsicament hi ha èpoques d'exàmens que no tenim temps de fer res més que cantar i estudiar. Ho sento, però no sé si vostè ha cantat en els cors i no sé si vostè ve sovint a sentir-nos perquè els nostres concerts són de primeríssim nivell. I després, per altra banda, tampoc no sé d'on vol treure els diners, perquè en cap moment m'ha semblat que ho expliqués, per fer tot això que vol fer. Perquè ho sento, però ara mateix hem anat a Viena aquest any, ara marxem a Portugal aquest divendres, només el cor jove, la resta de cors fan totes les seves activitats que són impressionants també. Llavors, el tema és que no sé d'on vol treure més diners al moment en el qual nosaltres som deficitaris. No sou deficitaris. Està molt bé el discurs aquest. A mi em recorda dues coses. La primera és que és el discurs que jo sento a la casa. La segona és que jo no tinc informació. La informació econòmica que tinc, no tinc el detall que vull i el detall que m'agradaria per estar en condicions de rebatre't o fer-te una proposta constructiva. No la tinc. No tinc prou nivell d'informació perquè no me'l donen, perquè s'ho han portat a una fundació i em diuen que no toca. I el nivell d'informació agregada que em donen no toca. Llavors no pot prometre coses que no sap on les traurà. Els diners hi són, i jo t'acabo de dir que... Però una cosa, els diners que es destinen a fer concerts aquí són generats... No són teus. No, però són generats degut a fer concerts, degut als mecenes i degut a tots els diners que s'aconsegueixen. No pas a més quotes de socis, perquè jo sincerament pago 10 o 15 euros l'any. Jo crec que amb això no... Les quotes de socis que són 90.000 euros tot plegat, aquest no és el tema. Els mecenes aporten un 20% i els mecenes d'aquí, això ho podríem fer un altre debat un altre dia, veig que les preguntes estan molt ben triades,
No soc membre de cap candidatura ni parlat amb ningú, em sap greu pintar casa del cor i... No, però la junta directiva actual va estar fent una mena d'explicacions i ha fet arribar unes cartes als cantaires, no sé quines, però escolta, la meva resposta és la següent. Primer, jo he demanat informació per tenir més detall i no la tinc, i això és una de les primeres coses que em preocupa, hauria de poder tenir aquesta informació i no la tinc perquè està amb el cor. I la segona cosa és 8 milions d'euros de 12, sí, 8 milions d'euros, 6 milions d'euros es generen del rendiment de l'edifici que és teu i meu, i de tots els que esteu, de la majoria dels que estem aquí. Com es distribueixen això? Si el meu criteri és potser no gastar tants diners en Palau-Cent. No dic disminuir, eliminar, suprimir, no gastar tants en Palau-Cent o tenir-ne més ingressos. Jo no vull entrar, no tinc el coneixement que tu tens de la secció. Potser esteu satisfets amb el que feu, fantàstic. A mi em sembla que la part coral pot augmentar la seva qualitat i pot augmentar la seva quantitat. De totes maneres, és un debat que podem encetar. Respecte als diners dels mecenes i les administracions, perquè això no creix en quotes. Mira, al mecenatge hi ha dues grans empreses de mecenatge al món, Abbas i Carat. Carat fa 5 mesos no sabia que el Palau es feia mecenatge, no ho tenien al seu portafoli de productes. Això vol dir que el 50% dels anunciants d'Espanya, alguns estan aquí perquè venen individualment, però comercialment el 50% dels anunciants no els hi han ofert. Això respecte al mecenatge. Això que diuen que Vivius és una activitat molt subvencionada, no és veritat, és tan subvencionada com els Cor, com Palau-Cent. Palau-Cent de taquillatge genera 1.800.000 o 2 milions i costa 4 milions i mig. Què està més subvencionat? Una cosa de 4 milions i mig o 1 i mig o una cosa de 80.000 amb 350.000? Però i com vol posar el Palau a primer nivell si no es donen concerts de primer nivell? Jo vull que el Palau sigui, que l'Orfeó Català sigui la pedrera de les millors veus del món. Les millors veus del món. Ja estic. Jo vull que el Palau sigui les millors veus del món. I per això tenim els diners, els recursos, el talent i la gent. Per això tenim el nostre projecte de desenvolupament aquí. Nosaltres el que volem és allò que va passar amb el Cor Tapiola, que la gent vol tocar. Nosaltres volem que les orquestres vinguin a tocar aquí per cantar amb vosaltres. I això es pot aconseguir. El nostre model és Messi, Gaudí i Ferran Adrià.